Bueno, primer que res, benvinguts a tots i totes i en principi voldria agrair també al regidor d'Esquerra Republicana que ha assistit a l'acte i a la regidora de Mig Ambient, Laia, per també haver portat la representació de l'Ajuntament en aquest acte reivindicatiu de tot el tema de la planta de compostatge i demés. Perdoneu, ja, Joaquín Martí. Però bueno, en ell ho contem com a de casa. Perdona, perdona. Benvinguts tots i totes. Primer que res, gràcies per la vostra assistència a aquest acte reivindicatiu que pretén una vegada més mostrar i raonar el nostre desacord pel projecte de la planta de compostatge de dejeccions animals i altres matèries que l'empresa Ecocompost de l'Ebre pretén ubicar al costat del lloc on ens trobem. Un projecte que al nostre municipi ha aixecat una considerable resposta social en contra, liderada en principi per la plataforma No a la planta de compostatge, de la que deriva a posteriori l'Associació Mediambiental de Veïns de Santa Bàrbara, Amebesaba. Després de gairebé un any i mig de lluita, presentant al·legacions al projecte i recollint signatures de suport, sol·licitant la intervenció del síndic de Greuges, guanyant una consulta popular en la que es va imposar clarament el no a la planta, enviant documentació als diferents organismes de la Generalitat implicats a l'hora de donar les corresponents autoritzacions, argumentant amb proves un bon grapat de motius pels quals pensem que aquest lloc no és el més adient per ubicar la planta, i tot un seguit d'accions que seria llarg d'enumerar. Tot i això, finalment l'empresa va rebre el vistiplau de l'administració per poder tirar endavant el seu projecte. La darrera esperança que ens quedava per intentar aturar-ho era presentar un recurs de reposició, acció que vam dur a terme amb el suport i assessorament del GPEC i el finançament per pagar advocats a càrrec de les butxaques particulars dels membres de l'associació, també alguns veïns i veïnes conscienciats del problema que aprofiten i algun partit polític. Després d'aquesta síntesi de les principals accions que hem dut a terme com a agrupació veïnal, m'agradaria fer també un resum de quina és la situació actual. El recurs de reposició va ser acceptat i contestat, obligant a l'empresa Ecocompost de l'Ebre a refer el projecte, ja que li mancava, curiosament, un document tan vital com és el de l'avaluació d'impacte ambiental simplificada. El nou projecte, actualitzat, ja s'ha presentat i ara torna a estar en fase d'exposició pública per a que es puguin tornar a presentar les al·legacions que es considere oportunes. Tant a Amebesaba com el GPEC tornarem a presentar-ne algunes de noves de caràcter tècnic, observades per professionals mediambientals i algunes de les presentades anteriorment que considerem no han estat contestades justificadament. Arribats a aquest punt, voldria dir que lamentem profundament que l'equip de govern del nostre ajuntament no s'hagi implicat més directament en la defensa de la reivindicació veïnal, recolzada per les més de 650 signatures a les primeres al·legacions presentades i als més de 400 vots contraris a la planta, obtinguts en la consulta popular anteriorment esmentada. És veritat que, de paraula, l'alcalde i el seu equip sempre van dir que es posarien al costat de l'opció més votada, però activament i d'una manera clara i directa aquest suport no li hem visualitzat mai. Un exemple clar de lo que pretenc dir és que mai se'ns va respondre la petició perquè l'Ajuntament contractés un tècnic independent que estudiés les al·legacions i en busqués de noves. Entenem? Legalment, l'Ajuntament ha de posar en tràmit els projectes que li arriben, però també tenim clar, legalment, després tot, buscar tots els arguments legals per intentar aturar-ho. M'agradaria posar com a exemple lo que dic a l'alcaldessa de Pinell de Brai, setmanes enrere, al Canal 21, a la qual va fer un referit de l'abocador que es volia fer allí i al final van lograr que allí no es fiqués, no? És més o menys per fer-vos una idea de lo que porta la companya Eva Amposta, la seva particular lluita en lo tema mediambiental. Em pregunto si pot ser faria falta una resposta popular més contundent per a que el nostre ajuntament reaccionés i en aquest sentit, lamento dir que tampoc l'estem trobant. I fixeu-vos que dic l'Ajuntament, perquè si l'equip de govern s'ha mostrat poc receptiu per anar tots a una en la resolució del problema,
Tampoc a l'oposició, tret d'una honrosa excepció, li hem vist massa interès. A banda de dir, això sí, que estàvem en contra del projecte. L'associació, els que estem treballant, lluitant i reivindicant, som una dotzena de persones. Està clar que pensem poc i pot ser que per això se'ns va torejant, tant des de l'Ajuntament com des de les diferents administracions territorials o les del govern a les que hem dirigit el nostre neguit. Sempre respostes ambigües i pensant i passant-se la pilota d'uns als altres. Per això demanaria al poble de Santa Bàrbara en particular i a tots els pobles del Montsià interior que reflexionessin seriament sobre quin model de territori volem per a nosaltres o les generacions futures, perquè d'allò que fem i aconseguim avui depèn el seu futur. Tan sols solament poder despertar consciències, junts podem tenir la força necessària per canviar les coses. Els polítics sembla que no estan massa per la labor. Ho hem pogut comprovar els darrers mesos, almenys no per aquesta labor de preservar el territori de determinats tipus d'indústria i potenciar-lo tot per un igual, sense discriminacions. Ans al contrari, sembla que com si tinguéssim clar que el Montsià s'ha de partir en dues àrees ben determinades, una des de Amposta fins a la mar, pulcra, preservada, neta, promocionada, per acollir la indústria del turisme i una altra que seria d'Amposta fins al Mas o la Sénia, destinada a rebre el residu que genera aquesta indústria, abocador del mas i aquells que processen tota mena de dejeccions animals i altres matèries de rebuig. Nosaltres continuarem intentant lluitar per a evitar-ho, però el rival és fort i poderós, i solament amb la unió de tots del poble, dels pobles afectats, podem tenir una oportunitat per poder ser escoltats, se'ns respecti, se'ns dignifique com mereixem, valorant i protegint els nostres recursos i actius, i els nostres recursos i actius mediambientals, hídrics, paisatgístics i culturals. Si no ho fem avui, demà serà massa tard. Perdoneu, estava nervioset pel tema de... Estava una mica nerviós. Referint-me als partits polítics, m'agradaria també fer una puntualització. No és que haguéssim volgut fer una llenya de tot això, però bueno, des d'un principi, tant la regidora Laia, la regidora, com la regidora de Mig Ambient d'abans, sempre han estat al nostre costat. El company Crespo també sempre al principi va estar una mica dubtós, després sempre s'ha posificat pel no, però crec que ja que esteu vosaltres aquí, també us demanaria que des de dins dels vostres mateixos partits polítics us peguéssiu un copet de mà a aquesta tasca que crec que l'interior del Montsià, el poble de Santa Bàrbara, sobretot, que és el nostre, no mereixen. Vull dir, creiem, repeteixo i m'he repetit 50.000 vegades, creiem que acabarem sent, si això no s'atura, acabarem sent l'abocador, si més no, de la província de Tarragona. Moltes gràcies a tots per assistir. Com heu vist, estat referit directament al tema de la planta de compostatge, allò que... Ni me n'he recordat de tu. És igual, això. Però també, com havíem anunciat, també l'acte servia per a reivindicar el problema també que tenim a la voreta de casa, que és els fums que emet la planta de compostatge. Enric serà l'encarregat, en aquest cas, del parlament. Bueno, gràcies a tots i totes per vindre avui aquí a estos terrenys, que molts han pensat que estos terrenys no tenen cap valor, i en canvi tenen un valor, un grandíssim valor, perquè als nostres peus està un dels aqüífers més grans de Catalunya. Penseu que el dia de demà sense petroli se pot viure, però sense aigua no, i això és una cosa que tenim que preservar, i la tenim que preservar no acceptant aquest tipus d'indústries de gestió de residus que ens estan venint al territori. Entenem que són necessaris els abocadors, entenem que són necessàries les plantes de compostatge, entenem que són necessàries també les plantes de SAMSA, però també entenem que té que haver un equilibri territorial. No ens té que vindre tot aquí. Vam acceptar, com ha dit el meu company, l'abocador del Mas de Barberans, en solidaritat també ser solidaris amb la comarca. Amb el temps, aquest abocador ens ha fet més gran, amb la quarta ampliació. Penseu que el que estem veient ara
hi ha suficient... és gran, doncs penseu que s'han comprat terrenys per ampliar-ho molts i molts anys sense que ara ja fer ampliacions. Allí dalt no sabem exactament, els piciòmetres que són els indicadors ambientals no tenim les dades, de fet l'Ocopat no està disposat a facilitar-les. Fa poc vos han ficat una planta de Samsa aquí al costat del poble. Fa el 2010 el poble ja es va mobilitzar perquè tanquessa, perquè acabessa. Aquesta planta de Samsa en tenim que gestionar un residu del territori, però penseu també que al costat ja es va fer una planta de biogàs que també podria acollir la Samsa. O sigui que nosaltres en aquest territori podríem ser ambientalment autosuficients. Però què està passant? Que aquí tenim uns terrenys on se vol fer una gran planta de compostatge. Primer un projecte de 45.000 tones anuals, ho van baixar a 25.000, perquè així ambientalment tot té més cabuda. Però penseu que aquí, aquesta gran extensió pot arribar fins a les 100.000 tones anuals. 100.000 tones anuals és una barbaritat, que a més, aquestes 100.000 tones no les gestionem aquí al Montsià, sinó que on veritablement les granges d'aviam, de gallines, titos i demés, estan a la comarca veïna, però què s'han trobat aquí? S'han trobat una comarca amb poca densitat de població. Aquí poden anar moltes coses perquè la gent no es queixarà i com esteu veient, poca gent és reivindicativa al territori. En la planta de Samsa mos estan arribant les olors al poble. Penseu que hi ha una cosa que es diu el dret a intimitat. Arribar a casa, tu pots tindre finestres obertes i igual que hi ha lleis per la contaminació del soroll, també hi ha lleis per les contaminacions d'olors. Una vegada estàs tu dins de casa, no tens per què suportar les olors d'una empresa que està a pocs menys de 2 quilòmetres de casa teva. Han presentat al·legacions i instàncies a l'Ajuntament i és el que ara vos animo. Nosaltres farem recollides de signatures, però el més important és que la gent presenti instàncies al nostre Ajuntament de Santa Bàrbara, si són veïns de Santa Bàrbara, si són de la Galera, que ho presenten al seu Ajuntament, al de la Galera, perquè així hi ha constància d'aquests fums molesten. Veritablement la gent ja no confia en l'administració i molta gent ja tampoc ja presenta al·legacions perquè pensa per què, si sempre se faran el que voldran. Hem de pensar que el poble té molta força, els veïns tenim molta força i jo vos animo a tots els veïns de Santa Bàrbara a fer instàncies al nostre Ajuntament perquè el dia de demà Acció Climàtica sàpiga que en el seu dia, a l'entrar a la planta de Samsa, va haver gent que es va queixar i el que volen són solucions. Nosaltres no volem que la planta de Samsa se tanque, perquè és anar contra el territori. El que volem és que se fiquen les mesures ambientals suficients en aquesta planta per a que entenem que emetis olors i fums, però que siguin els mínims possibles. Ens estan dient de l'empresa que els fums són perquè hi ha Samsa acumulada de diversos anys, ha fermentat i fa olor. Bueno, hi ha gent que se ho ha cregut, hi ha molts de veïns que se ho creuen, però nosaltres això no ho acceptem i la resposta és clara, perquè el 2010 els fums ja arribaven a la població i en aquell moment la Samsa era de l'any. O sigui que el que vol l'empresa és donar excuses, fer temps i penseu que la llicència i l'entrada de funcionament van ser a l'inici d'abril i una vegada passen 6 mesos se farà un control a l'empresa i si tot va bé li donaran tots els permisos i això ja serà molt difícil d'aturar. Tenim l'impacte este, com sabeu aquí al costat també tenim una planta de biogàs, una planta de biogàs que tenia tots els permisos i la sorpresa no va ser pels veïns sinó per la mateixa empresa el dia que tenien que enxufar el gasoducte i els van dir que no. O sigui, malbaratament de recursos, tenim aquí a l'interior Montsià i a més una concentració que ja es fa insuportable. Penseu una cosa, en els fums, que ara estan allí emitint a Mansalva, avui se'n van de cara a la Galera, però no patiu que a la tarda se n'aniran de cara a Santa Bàrbara. El que ens està afectant és una qualitat de vida i
Molta gent, quan un lloc no hi ha qualitat de vida, el que fa és que marxa. I quan la gent marxa d'un territori, a més del despoblament que ja tenim a l'interior del Montsià, el que comença a fer és devaluar les propietats que tenen els seus veïns. Qui voldrà viure en territori? Que ara ja tenim el primer aqüífer contaminat per nitrats, plaguicides, insecticides de més, i a més hi ha molèsties d'olor. Evidentment que ni animalets ni persones, qualsevol ser viu, no voldrà viure. Estem baixant la qualitat de vida de la gent interior. Per això vos recomano que ara, que encara estem a temps, sortiguéssim a reivindicar el que ens pertoca i l'únic que volem és tindre una bona qualitat de vida aquí a l'interior Montsià. Avui hem fet aquest esmorzar simbòlic, concentració i demés, i avui els hem fet aquí, però possiblement serà l'última vegada que ho farem aquí. Vos explico, si els fums que ens molesten a la població venen de la planta de Samsa de la Galera i l'Ajuntament de la Galera no mou la fitxa per solucionar el problema, la pròxima concentració la farem a les portes de l'Ajuntament de la Galera. Que sàpiguen que el poble al costat està molest. I la pròxima concentració, després de l'Ajuntament de la Galera, la farem davant dels terrenys de la planta de Samsa. Però no aquí arreplegadets a un caminet dins d'una finca, no, no. Si convé, tallarem la carretera, que vinguin els Mossos, que vingui qui tingui que vindre, i que se sàpiga que a l'interior Montsià tenim un gran problema, i greu. Moltes gràcies, i gràcies per la vostra assistència. I ara mos va, tot em porta.